Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable president, membres del govern, diputades, diputats. També una salutació especial als membres de les entitats juvenils, director general de joventut, membres de l'agència també, i, evidentment, els companys de la Unió de Joves i de la Joventut Nacionalista de Catalunya que, que, ens acompanyen, que ens acompanyen avui. Avui és la primera vegada que aquest Parlament parla de manera monogràfica sobre joventut. I això, d'entrada, ja s'ha de dir que és tot un encert. I a més a més celebro que el meu grup parlamentari hagi decidit donar la veu als diputats més joves, perquè puguem debatre sobre la nostra situació, sobre la situació dels joves de Catalunya, ja els ho avanço des d'una perspectiva absolutament generacional. En aquest sentit, lamento que el grup parlamentari avui no hagi vingut a parlar de joventut, sinó que hagi fet d'aquest debat un espai de desgast al govern, com si fos una espècie de debat de, de política general avançat deixant la joventut pel camí o fent-la servir com una excusa. És certament una decepció. La joventut del país es mereix que aquest Parlament debati sobre el, seu sobre el seu present i sobre el seu futur i que ho faci també des de les paraules dels diputats joves. I en això el nostre grup parlamentari hi ha estat molt sensible, jo diria coherent. Abans d'entrar en detall, Permetin-me que els posi de manifest què significa per a una persona jove ser jove, el fet de ser-ho. Ser jove no és només una circumstància biològica, que també. Ser jove és una forma de viure i d'entendre la vida, dosis elevades de visió crítica. Una manera d'afrontar els problemes. I també, per què no dir-ho, una actitud agosarada i de prendre riscos si el que volem és canviar les coses. I els ho ben asseguro que volem canviar les coses. En aquest país volem canviar les coses i els joves hi tenim i volem tenir i tenim i tindrem un paper clau. L'exposició de motius d'aquesta petició conjunta del ple monogràfic diu textualment, i obro cometes, donada la situació de les, per joves, de les persones joves a Catalunya d'edats compreses entre els 16 i els 30 anys, un dels col·lectius més vulnerables davant de les dramàtiques conseqüències de la crisi. No hi podem estar més d'acord. La situació dels joves catalans és crítica, sobretot des de la perspectiva de l'atur juvenil, de les xifres d'ocupació juvenil. La generació dels joves catalans d'avui som una, una generació nascuda plenament en democràcia, crescuda en la immersió lingüística. I deixi'm els dir que tan bons resultats ens ha donat en termes de cohesió social, de protecció i de coneixement de la llengua catalana. Una generació filla de l'Erasmus, que volta per Europa, per Europa en low cost i que va néixer amb TV3 en marxa una generació que, que creia que rebria una Catalunya més pròspera de la que es van trobar els seus progenitors, però que a dia d'avui no té clar si ho podrà deixar millor en els seus fills i filles. Els joves que avui tenim entre 16 i 30 anys som una de les generacions més ben formades, però som també la generació de joves que pateix de manera més crua aquesta crisi econòmica profunda i llarga. I probablement, i això també s'ha de reconèixer, és la solidaritat intergeneracional, és la família qui ha aguantat també algunes situacions que ja podrien ser molt més dramàtiques del que són. Tenim totes les eines a la mà, però ens movem en un context incert, en un camí que fa pujada i en alguns moments fins i tot ens hi falta l'aigua. La joventut catalana no és homogènia. Podem parlar d'un gruix molt important de joves molt ben formats, normalment provenents d'estudis universitaris, i que tenen dificultats per inserir-se al mercat de treball català. La solució per a molts d'ells ha estat marxar fora o acceptar feines per les quals estan sobrequalificats i infrarremunerats. Un altre grup, els mal anomenats Nini, que ni estudien ni treballen. Un altre grup de joves que a través de la formació professional es va formant, però que en tot cas també té problemes i que no s'escapen de l'atur. I sense oblidar-nos dels joves que han vingut d'altres indrets i que s'han inserit de forma doncs, sobtada a l'escola catalana. També aquest matí el president es referia al grup de joves que viuen a les zones rurals, que també experimenten alguns problemes pel que fa a l'ocupació i a l'emancipació i que en els grups que han intervingut prèviament doncs, he sentit molt poques referències i crec que també era just que en aquests joves doncs, se'ls pogués parlar també d'ells en aquest Parlament avui. I m'he de referir també a un col·lectiu, al col·lectiu de dones joves, aquestes dones que ja som majoritàries a les aules catalanes, a les aules universitàries, i que anem obrint-nos camí en la formació professional, a les empreses, en els àmbits directius, a la política i en el món de l'esport. Ho hem de fer des del ser com som, compaginant conciliació familiar i també anells professionals. I aspirant no a fixar quotes, sinó a canviar les relacions socials entre homes i dones i basar-les en el valor que tinguem tots plegats. Siguem el que siguem. Aquesta generació de dones joves tenim per davant la responsabilitat d'esborrar aquella frase tan dura que diu les dones constitueixen l'únic grup explotat en la història que ha estat idealitzat fins a la impotència. Els deia que des de la perspectiva de l'ocupació juvenil la situació és complicada i de fet s'han explicat les dades. Per tant, d'aquest 12,3% del 2008 al 39,9% el 2013, de joves entre 16 i 30 anys que no tenen feina. I si ens focalitzem en el grup de 16 a 24, doncs la situació encara encara s'agreuja més, sobrepassant aquest 50% de tot juvenil. Els que heu parlat des d'aquest feristol, no han resistit la temptació de fer-ne partidisme d'aquestes xifres, s'haurien de donar que això no veu de colors polítics, de cap manera. És una situació que és responsabilitat de tots els grups d'aquesta cambra. I el joc de tu i més no val per al complicat moviment moment que vivim els joves. I el joc de tu i més tampoc serveix si el que es vol és no entendre els problemes reals de la ciutadania. Serveix si vostès es volen ubicar en una bola de cristall que no els hi deixa veure quina és la realitat del món d'avui. Els respectius grups d'aquesta cambra han de triar on s'ubicaran. Nosaltres, com a Convergència i Unió, ho tenim molt clar i els demanem, creiem que els podem demanar, molta responsabilitat en aquest sentit. Si obrim el prisma i ens comparem amb la Unió Europea, ens adonarem que existeix a totes les societats contemporànies el problema de l'atur i més concretament de l'atur juvenil. Un problema, però, que varia en intensitats en els diversos països i que és evident que Catalunya doncs, té una intensitat elevada. És evident que hem de prioritzar els joves com a un dels grups més vulnerables. Tot el que fa el govern per millorar les condicions d'ocupabilitat dels joves doncs reverteix positivament sobre la reducció de l'atur juvenil i, per tant, sobre la reducció de l'atur en general. Ho fa el Govern de la Generalitat i ho fa Europa, però no ho fa i no ho està fent el Govern espanyol. El Govern espanyol opta, decideix gastar-se bona part dels fons europeus en bonificacions en la seguretat social. I si només fan això s'equivoquen, perquè estan present mesures conjunturals i el que haurien de fer és prendre mesures estructurals per canviar el sistema. Europa planteja la garantia juvenil per assegurar a qualsevol jove l'atur, una formació, unes pràctiques o un contracte laboral. Encertat. Però hi hem de fer dues consideracions. La primera, en la línia que anava el president Mas aquest matí, demanant que es faci que Catalunya pugui gestionar la part proporcional dels diners que li pertoquen, per tant, aquests 300 milions d'euros. Però per això ens caldrà la lleialtat del govern de l'Estat, que últimament, o gairebé mai la tenim, per tant, veurem si amb això... I tenim, i tenim sort i la trobem. I hi ha una segona consideració a fer, que és que aquest model català de garantia juvenil ha de permetre un mecanisme de sortida. És a dir, si algun jove no aprofita aquest recurs que li posa a disposició l'administració, és evident que n'ha de sortir per permetre que algun altre jove hi pugui entrar, perquè tots tenim clar que tots tenim drets, però que els recursos són escassos i que, per tant, s'ha de garantir que si algun surt, algú altre hi pugui entrar. Però que aquest que hi entra tingui responsabilitat en l'ús d'aquests recursos. Reprenent el fil, lluitar contra l'atur juvenil és lluitar contra l'atur en general, lluitar contra l'atur en general és lluitar contra l'atur juvenil. I això és el que està fent el Govern de la Generalitat. S'han desplegat diversos programes específics de foment, suport i estímul a la població jove. Els programes Connected, Fórmula Jove, Odisseu o Atípic. I els programes més específics del SOC en poden ser un exemple. I el més important, avui el govern, per boca del conseller Puig, ens anunciava un seguit de mesures contra l'atur juvenil, que des del nostre grup parlamentari valorem molt positivament. I vostès ens diuen que tot això és insuficient, que aquí no es fa res, ens diuen que el govern de la Generalitat no fa prou contra l'atur. Però a més s'obliden, i probablement, bé, conscientment o no, inconscientment, que per lluitar contra la xacra de l'atur juvenil en aquest país tenim una mà lligada darrere l'esquena. Saben què suposa el dèficit fiscal de Catalunya en termes de llocs de treball? El 8,5% del PIB català que se'n va i no torna, què suposa en llocs de treball? Els 16.000 milions llargs d'euros que no tornen, quants llocs de treball són? Dèficit fiscal també és destrucció d'ocupació. Per tant, el maltractament fiscal de Catalunya també és atur juvenil. Però en la lluita contra l'atur juvenil tenim un altre problema. I no només que no en tenim els recursos necessaris, no només el dèficit fiscal, sinó que a més a més tenim l'altra mà lligada darrere l'esquena. Perquè decisions molt importants, com la reforma laboral, que aquest matí doncs, se n'ha parlat molt, no es prenen a Catalunya, no s'aproven en aquest Parlament. No es pensen només per les necessitats dels catalans i dels joves catalans. Mentre no puguem decidir per nosaltres mateixos, la reforma laboral s'aprova en el Congrés de los Diputados. Una reforma laboral que pensen des de Madrid aquells que en són jutge i part, com tantes vegades, i que, per tant, difícilment ens servirà per millorar els problemes dels joves catalans. I encara sort doncs, que amb voluntat constructiva hi vam poder introduir esmenes, per tant, amb sentit de país, vam donar suport en aquesta reforma electoral, perdoneu, laboral, perquè calia canviar les coses. Però això no exclou ser crítics, això no exclou poder-hi fer revisions i, per tant, dins d'un temps prudencial de la seva aplicació, això s'ha de poder fer. I tampoc exclou la nostra reivindicació, que jo els comentava, de demanar poder fer una reforma laboral en aquest Parlament. Per tant, una reforma laboral pensada pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, pels joves de Catalunya. No podem parlar de joventut o d'ocupació sense parlar de formació. Tots els estudis internacionals defineixen l'educació i la formació com una de les accions que més contribueixen a millorar les condicions d'ocupabilitat de les persones. Des de la perspectiva del nostre grup parlamentari, l'aposta del govern per prestigiar i augmentar l'FP en el model dual és encertada. Servirà per millorar les taxes d'atur juvenil, però també per fer progressar les taxes de competitivitat de la nostra economia. La formació professional dual és una de les grans sortides dels joves catalans d'avui en dia i ens cal seguir treballant en aquesta línia, de forma molt efectiva. De fet, diversos estudis reflecteixen aquest diferencial positiu que suposa la formació professional. Amb dades del 2012, hi havia també una referència aquest matí, un de cada dos joves de 16 a 24 anys busca feina per només un de cada sis de la mateixa edat graduats en formació professional. Formar futurs ciutadans, formar les generacions més joves, requereix un sistema educatiu polièdric amb capacitat d'adaptar-se i de facilitar les transicions. Un sistema capaç de donar múltiples respostes a una realitat molt canviant, sobretot des de la perspectiva dels cicles econòmics. Un sistema que entengui que l'èxit de cada jove és l'èxit del, del propi sistema. Així doncs, ens cal assegurar un sistema que tingui com a objectiu l'èxit educatiu, garantia clau per aconseguir unes millors condicions d'ocupabilitat. Molts de vostès han parlat de les retallades en educació, però tenir un sistema educatiu d'èxit no, no només és una qüestió de diners i no ho és ni aquí ni enlloc del món. No hi ha una correlació directa entre més diners i millors resultats. I les xifres del fracàs escolar així ho demostren. És evident que avui disposem de menys recursos públics, és cert, però les xifres demostren que quan hi havia més diners, les taxes de fracàs escolar del nostre sistema educatiu no van disminuir. El punt d'inflexió en la lluita contra el fracàs escolar ha arribat quan hem començat a detectar-lo com el que és, un fenomen polièdric, multicausal, i els resultats positius els comencem a obtenir, de forma tímida, però els comencem a obtenir, quan som capaços, de, a més a més, de destinar-hi els recursos necessaris i de ser molt efectius, quan som capaços de concentrar-nos en altres aspectes com les competències bàsiques de la lectura o les llengües estrangeres. És cert que les dades han, de, han començat a millorar, però també és cert que tenim camí per fer, i per tant la perseverança com a país ens portarà a resultats encara més, més positius. I segurament tots estem d'acord que un bon sistema educatiu hauria de garantir la igualtat d'oportunitats i l'equitat un bon sistema educatiu, evita que ningú deixi de poder formar-se per impossibilitat econòmica. Alguns de vostès pugen en aquest faristol i sentencien que la voluntat d'aquest govern és enfonsar en la precarietat als joves catalans. I fins i tot diuen que aquest govern no vol que els estudiants catalans estudiïn, eh? que vagin a la universitat o a la formació professional. Doncs no. El perill de dir massa vegades aquestes coses és que al final qui les diu se les pot arribar a creure, però en realitat és tossuda i els fa perdre de seguida i els deixa en evidència. Els posaré algun exemple. Qui pagarà les beques als estudiants quan després dels canvis que definia el ministre Ver deixaran, de, deixaran alguns estudiants sense beques? El govern de la Generalitat de Catalunya. O qui ha assumit l'escandalosa deslleialtat del govern espanyol pel que fa a les beques universitàries, tant i tant de temps demanant les beques universitàries? El govern de la Generalitat de Catalunya. Aquesta llista podria ser eterna, ho saben, ho saben vostès. Per tant, modestament, no ens vinguin a donar segons quines lliçons amb aquest tema perquè saben que no ens les poden donar. Fa uns dies un mitjà de comunicació espanyol titulava Espanya segueix el catamant d'Europa en joves nini. A Catalunya, malauradament, la pauta és molt semblant. No podem de cap manera girar l'esquena en aquesta situació i per tant és clar que continuem augmentant les places de PQPI, de l'oferta postobligatòria, i, evidentment, continuar treballant colze a colze amb l'administració local per poder garantir aquesta transició laboral dels nostres joves seguint les necessitats del teixit productiu de cada territori. L'administració hi ha de posar les eines, però en tot aquest engranatge hi ha un aspecte absolutament clau, l'actitud dels joves davant qualsevol repte formatiu. Cal que la gent jove tinguem clar que el nostre futur no només depèn de les oportunitats, de les oportunitats formatives que tinguem, el futur dels joves també depèn de la nostra capacitat d'esforçar-nos, de sacrificar-nos i de treballar de valent per aconseguir un repte formatiu que ens donarà més oportunitats a nivell professional i també a nivell vital. Si els joves no hi posem el millor de nosaltres mateixos, això no sortirà bé de cap manera. És la nostra responsabilitat, és el nostre deure cívic amb les generacions que han de venir i també amb les que ja han passat per l'etapa jove. Catalunya és una de les regions europees amb una taxa d'universitaris més elevada. Així ho revelen les dades d'Eurostat. Encara que seguim lluny de les regions europees de referència en economia del coneixement, no estem mal posicionats. Vull posar en valor aquest fet davant la decebedora dada dels Nini, perquè tenim motius per a l'esperança. Els tenim. L'economia catalana avança cap a un model de coneixement i d'alt valor afegit cap a una generació de joves molt ben formats a través d'un model universitari o de formació professional que s'han de distingir, els dos, no un o l'altre, sinó els dos, per l'excel·lència i per la qualitat. Tenim com a país un model universitari propi i el govern ja ha expressat que la seva voluntat en aquest àmbit, com en tants d'altres, és la de repensar i millorar tot el que no funciona a les universitats catalanes. I estem plenament d'acord. Les actuacions estratègiques s'havien de fer per tal que el model fos, fos sostenible i que fos sostenible en dos sentits, en, des de la perspectiva econòmica, però també que fos sostenible des de la perspectiva de la qualitat del sistema universitari. I alguns venen a aquest Parlament i ens diuen que nosaltres no volem que els estudiants vagin a la universitat. I ens diuen doncs, que augmentem les taxes per aconseguir això, fer fora els universitaris i deixar les aules de les universitats catalanes buides. Doncs error, error garrafal, doncs no. I en aquest tema continuen vostès eh, repetint consignes buides i potser se les creuen, però jo insisteixo, la realitat és tossuda, és tossuda i els torna a deixar en evidència. El cert és que per primera vegada tenim una política pròpia de beques, una política que garanteix que cap estudiant es quedi sense estudiar si realment ho desitja fer. Encara tenim alguns deures per fer, evidentment, no tots no tot són flors i violes, evidentment, però el que no podran negar és que en aquest país la gran majoria dels joves que vulguin optar per uns estudis universitaris hi poden accedir. Els joves catalans podem accedir a uns estudis de qualitat, a una gran varietat de titulacions, a la mobilitat tan necessària per a la formació integral que requereix la societat complexa on vivim. Aquest és un país i un govern que aposten decididament pels estudis terciaris i en aquesta formació postobligatòria és clau la mobilitat durant els estudis. Els joves catalans són un dels col·lectius que han utilitzat més el programa Erasmus de mobilitat universitària. És fonamental i és molt positiu que hagi estat així. De fet, des dels inicis del programa Erasmus, més de 3 milions de joves europeus l'han utilitzat, n'han format part. I Erasmus significa la possibilitat d'engruixir el currículum de cadascú, de conèixer nous idiomes, noves realitats, d'acceleració del procés d'emancipació, o fins i tot, i si m'ho permeten dir amb un estil més informal, d'estirar les orelles en alguns doncs que potser gaudien de la sobreproducció dels adults i que això a la vida tampoc és bo. Per tant, Erasmus també serveix perquè tots plegats ens espavilem. Aquesta és una riquesa que al cap dels anys revertirà necessàriament en l'economia productiva del país i de forma qualitativa en aquesta generació que l'hem pogut experimentar fent bona aquella frase que diu que pels catalans el nostre món és el món i es fa més certa que mai en el cas dels universitaris que cursen un Erasmus. Hi ha més indicadors que demostraran que som una generació preparada, una generació que ajudarà a consolidar la Catalunya del coneixement, malgrat les dificultats. Un exemple clar és el coneixement de llengües estrangeres, on tot i que encara estem lluny de països com Holanda, Dinamarca o Suècia, ens trobem en una bona línia. Probablement això també ha estat possible gràcies al nostre accés a les noves tecnologies com a generació. Com els deia ara al parlar dels programes Erasmus, per als joves catalans el nostre món és el món. Però malauradament, i no cal negar-ho, molts joves es veuen obligats a marxar per resoldre les seves expectatives laborals a l'estranger. No marxen perquè volen, sinó perquè no els queda més remei. Marxen per poder dedicar-se professionalment a allò pel qual s'han preparat. Aquesta no és una situació volguda ni fàcil per ningú, en cap cas, i a més a més no ens ho podem permetre ni com a generació ni com a país. El fenomen de la mobilitat dels joves el trobem a totes les societats occidentals i de forma clara a aquelles on la crisi ha estat més contundent. Però la mobilitat ha existit arreu, existeix arreu i sobretot entre els joves. I com deia el Consell d'Economia, la mobilitat ha vingut per quedar-se. Però també cal veure en la migració alguns aspectes positius en el llarg termini. L'expertesa, la millor qualificació, la possibilitat que les empreses catalanes s'obrin a nous mercats, el coneixement de noves dinàmiques empresarials i també, i de forma molt clara, el creixement personal que suposa sortir del país, veure noves maneres d'entendre el món, de viure'l i de treballar. Hi ha un element més que em permet dir que la mobilitat i la migració no és estrictament negativa per al nostre país i per nosaltres, els joves. Catalunya es caracteritza per tenir una economia essencialment exportadora. Tenim un teixit empresarial i d'emprenedors que busca el món, que busca mercat per vendre els seus productes. Els joves que a mi que ens anirem incorporant al mercat de treball tindrem un valor afegit extraordinari si ens hem pogut formar o hem pogut fer una estada a l'estranger o tenim una experiència professional en alguna empresa estrangera. El nostre currículum tindrà un valor afegit extraordinari. Els països petits com el nostre se'n sortiran amb economies competitives, economies exportadores. Cal donar-hi la volta. Fem d'aquesta situació de mobilitat, insisteixo que a vegades forçada, no ho negarem, un valor afegit que poden tenir els joves catalans respecte a alguna generació que l'ha precedit. Fixem-nos com a objectiu tenir un model de retorn, un sistema organitzat que minimitzi els efectes negatius d'aquesta marxa però que en maximitzi els positius. Un model que ens garanteixi saber on tenim aquests joves i facilitar-ne la tornada, de manera que la mobilitat sigui positiva i ens enriqueixi com a país. Entenem des del nostre grup parlamentari que aquí tenim uns deures per fer com a país i que no els podem defugir. De els emplacem en aquesta línia a treballar-hi i a cercar un gran acord. I un argument més relacionat amb la mobilitat. La joventut europea, quan fa 18 anys, se'n va de casa. Els estudiants britànics o els escandinaus tendeixen a marxar de casa. Com més lluny, millor. Això sí que és emancipació pura i dura. Els joves catalans tradicionalment ens ha costat. Això crec que no, no ho hem de negar. La majoria d'edat significa drets, però també deures. Significa que ens hem d'espavilar. Significa que cadascú respon a les seves pròpies accions i que ja no valen les excuses. Però, com deia, quan parlem d'emancipació, també és evident que cal que des de l'administració es posin en marxa mecanismes, eines, per tal de garantir-la de forma real i efectiva, no només sobre el paper. Per tant, igualtat d'oportunitat real. I aquest govern ho està fent. Per exemple, en la convocatòria de les prestacions per al pagament de lloguer d'enguany, s'han establert els joves com a grup prioritari per rebre aquests ajuts. Durant l'any 2012, més de 34.500 joves s'han beneficiat de programes d'ajuts econòmics pel pagament del lloguer. O en els darrers anys, més de 3.000 joves de menys de 35 anys han rebut un habitatge del parc públic. O el programa de beques d'equitat, dotat amb 30 milions d'euros per aquest any. O les accions concretes per garantir l'ús del transport públic en poden ser molts dels exemples que podríem trobar en la política d'aquest govern a favor de l'emancipació juvenil. Vaig acabant. Al llarg de la meva intervenció he procurat marxar del victimisme i ubicar-me en el realisme, en la realitat dels joves catalans, en la realitat que vivim els joves. I no em sé imaginar la joventut catalana còmoda en els missatges de negativitat i demagògia que s'han sentit avui en aquest hemicicle. Me la imagino més fent cas a una frase d'un emprenedor català que deia el món dels propers 10 anys està completament per inventar. Senyors diputats i senyores diputades, el món dels propers 10 anys està completament per inventar. Realisme sí, però coratge per millorar les coses i valor a la nostra força com a generació també. No som una generació perduda. En paraules d'un altre jove emprenedor, quan tu inicies un projecte, emprens o aprens, però mai perds, mai perds. Per tant, no som una generació perduda perquè nosaltres reivindiquem una joventut madura, crítica, cívica, participativa i valenta. Una joventut amb valors, una joventut que fugi dels clixés i dels acomplexaments, una joventut que vol ser futur però que se sent més present que mai. Una joventut que té una cultura democràtica i de participació política molt més intensa dels que alguns avui ens han parlat en aquesta cambra quan parlaven dels joves. Molt més intensa del que alguns ens han dit que teníem. Una joventut que no vol ni aspira a ser subvencionada de cap de les maneres. No volem ser una joventut subvencionada. El model, el model ha de ser una joventut que li demana a l'administració pública eines i igualtat d'oportunitats i que amb el seu esforç se'n surt. La meva generació té sobre la taula el que cap de les generacions joves anteriors ha tingut. La possibilitat de construir un futur de llibertat i de prosperitat mirant-nos de tu a tu amb la resta dels estats del món. I el primer pas és poder decidir el que volem ser. És inacceptable, a parer nostre, que algun grup d'aquesta cambra ens neguin la possibilitat de votar, ens neguin la possibilitat de decidir i que després ens diguin que estan tan preocupats pel futur dels joves catalans. Com a joventuts polítiques ja hem demostrat que la nostra generació té ganes de fer les coses diferents, que tenim capacitat de trobar punts en comú. Fa un parell de setmanes ho demostràvem en aquest Parlament, a la porta del Parlament, signant un manifest pel dret a decidir, i que, per cert, aquelles, aquelles joventuts dels grups de la cambra que no hi són, jo els reitero la mà estesa que ja els hi vam expressar per tal doncs, que s'hi puguin sumar. La nostra obligació com a generació és estar a l'alçada del moment. I el moment és històricament rellevant. Rellevant des de la perspectiva nacional, però també rellevant des de la perspectiva del servei a les persones. La nostra generació ha de respondre a la crida, al batec del país. De fet, tal com ja vam fer d'altres generacions joves sota la batuta d'aquells versos d'Espriu, un dels grans poetes nacionals del país. Deia el poeta, a poc a poc van sortir de port valers plens d'esperança. Vostès van lluitar per la democràcia, ho deia el conseller Puig al matí. Nosaltres lluitarem per la llibertat. I ho farem. De fet, ja ho estem fent. Lluitarem i farem realitat l'esperança d'una generació que vol viure millor, que es mereix la consecució dels seus somnis individuals i que també i sobretot té el seu anel de col·lectiu de llibertat al servei del país. Moltes gràcies, senyora presidenta. president. Senyors, senyors diputats.